Sa clara ens convida i alegra les muntanyes i els camins. Per ell la vall pregona es veu rejovenida. Per ell, i torna fons les neus, i torna les neus dorments del cim. I mentre lentament davalla cel enllà, i el rossinyol content la Déu et vol donar. La Déu et vol donar. Foc i màgia a la plana dormida, sota dels sabanys encès de tardor. I la seca clamorós dones vida a xuclar dels fruit madur de dolçor. Una cançoneta nova bé la sentireu cantar, treta n'és d'una minyona de la plana d'Empordà. Flor de lliri, clavell, violeta, l'amor manté de matar. On aneu, Mariana, soleta us deixen anar, encara que vagi sola, a mi ningú em robarà. Flor de lliri, clavell, violeta, l'amor manté de matar. Suposo que ja se'l tenen guanyat perquè la gent se l'estima molt. Sí. I els deixebles poder més que ningú. Sí, jo també me'ls estimo molt, els deixebles. Potser és l'avantatge que he tret jo dels deixebles de les meves ensenyances, més que pròpiament ensenyances tècniques, potser l'ensenyança humana. És a dir, el contacte de tractar els alumnes com a amic i com a pare que els ajuda, no com a mestre que jutja i puneix, diguéssim. No, més aviat ajudar-los amb tot el que es pot. I potser és això, aquesta estimació que tinc. Una de les coses principals de la pedagogia, a més de conèixer la matèria, és tenir un gran sentit d'humanitat, d'amor de l'alumne, de saber que el mestre en aquell alumne no li va fer por, sinó que li va fer ajuda i que tingui el mestre una admiració com a company, a més del seu saber.